Voldríem expressar una sèrie d'agraïments a tothom que ha fet possible la bona marxa d'aquest segon convit. I aquest tothom és molta gent. Són els 250 professionals que s'hi han inscrit i que hi han participat d'una manera exemplarment activa. Són els experts que hi han intervingut com a ponents i com a conductors i que han omplert de contingut divers la trobada. I són les persones i totes les institucions que s'han implicat d'una manera o altra en l'organització. Tots junts, ja sigui participant, ja sigui intervenint, ja sigui organitzant, hem fet mata de jonc i hem fet una bona feina. Bé, tal com deia, ara és el moment de les conclusions. Unes conclusions que són col·legiades, perquè la gent de la comissió organitzadora ens hem repartit com a bons germans la tasca relatora durant aquests dies, i unes conclusions doncs, que ara exposaré com a portaveu d'aquest equip relator. De fet, en un convit on hem tingut entrevistes públiques en lloc de ponències, taules rodones en lloc de comunicacions, projeccions de vídeo i presentadors de ràdio i de televisió, no seria d'estranyar que ara tinguéssim unes conclusions en forma de monòleg televisiu, d'aquells de riure, però tot i que som a Reus, el Buenafuente no hi és i jo francament no m'hi veig amb cor. Per tant, optarem per les conclusions de tota la vida, que són les de tota la vida, no? I el que farem serà recapitular. Recapitularem per recordar sumàriament allò que s'ha dit de rellevant, el convit, i també per plantejar uns elements principals i generals de conclusió. Ahir dijous vam començar, creiem, de la millor manera possible amb la veu i amb les imatges de l'estimat Joan Solà, que ens parlava del patrimoni de la paraula. Això, juntament amb el simbòlic intercanvi de la mata de jonc entre els regidors de Girona i de Reus, ens va donar, creiem, una bona energia per començar el convit. La ponència sobre llengua i immigració va ser feta en forma d'entrevista pública. La periodista Rita Marzó va dialogar amb el demògraf Andreu Domingo, que ens va plantejar moltes dades i moltes reflexions interessants sobre la immigració als Països Catalans. I alguna fins i tot de més enllà, com la tribu amazònica dels Guaycuru Bambara, amb un sistema de reproducció un pèl peculiar. L'extracte de la intervenció de l'Andreu Domingo el podem resumir en aquests punts. Els territoris de parla catalana comparteixen sistemes de reproducció complexos basats en la immigració. Aquests sistemes són heterogenis, ho són en volum, en perfil sociodemogràfic i en distribució territorial. La llengua catalana ha actuat com a element cohesionador per la pertinença i la mobilitat social ascendent dels nouvinguts i ha esdevingut marca antropològica i identitària com a eina d'integració. La concentració o la dispersió d'aquesta població no són substancialment dolentes ni pels individus ni pel català. La immigració ha de ser assumida com a fet fundacional de la identitat nacional, tenint en compte la importància que ha tingut en l'evolució demogràfica. El coneixement i l'ús del català pot representar una millora en les condicions de vida de la població immigrada. La immigració no és bona ni dolenta, és la pedra de toc que posa a prova la vitalitat de la llengua. I el futur depèn de les polítiques lingüístiques que s'apliquin en cada territori i de les actituds dels catalans respecte de la seva llengua i respecte de la immigració. La posterior taula rodona va ser un bon contrapunt a la ponència científica. Conduïda per la periodista Coia Ballester, els participants van opinar sobre la integració lingüística des de diferents perspectives. El sociòleg Amado Alarcón, la normalitzadora Anna Saperes, l'activista d'Escola Valenciana Amanda Gascó, la catalanoparlant malgrat els catalans Patricia Duarte i l'expert en immigració Mohamed Hilal van dir coses tan interessants com aquestes. Les diferències entre les dues grans últimes onades immigratòries, l'espanyola del segle XX i la d'aquest principi de segle, és que aquesta última és molt menys nombrosa, no té tants drets lingüístics ni de ciutadania, és molt més heterogènia lingüísticament i arriba en un context en què el català és oficial i té recursos d'acolliment, però no és la llengua predominant d'interrelació. Una de les semblances més importants és que els catalanoparlants
mantenen la pràctica de la dimissió lingüística. En aquest sentit, cal una reflexió profunda sobre com es pot modificar aquest hàbit lingüístic, ja que dificulta enormement la incorporació de la població immigrant al català. El castellà és la llengua útil per a la immigració, la llengua del carrer. Però el català té prestigi i força simbòlica, cosa que el converteix en una llengua de promoció social. Hi ha territoris com el País Valencià on la societat civil fa aquesta feina d'integració perquè l'administració no hi creu. En un procés de segmentació i de precarització del mercat de treball, cal apostar pels drets de ciutadania de la nova immigració per incorporar-la al projecte de país. Hi ha experiències positives de coordinació i de treball transversal que fan que els diferents agents socials que intervenen en acolliment lingüístic als municipis puguin treballar en la mateixa direcció. Hi ha molts recursos disponibles per a l'aprenentatge del català, però cal adaptar al màxim l'oferta formativa a les necessitats d'aquesta població i potenciar les actuacions que s'adrecen més a la integració que a l'acolliment. Cal crear espais facilitadors perquè la població immigrada parli el català. Cal desenvolupar el concepte que el català serveix per tot i és clau per millorar. Cal que els catalanoparlants activem l'autoestima lingüística destacant les fortaleses de la llengua. Bé, proseguim. La tarda d'ahir es va dedicar al segon eix del Congrés, el de Llengua i Empresa. Després de dinar, còmodament asseguts i amb els llums tancats, no ens vam adormir perquè el Josep Baiges ens va comentar una projecció que feia un breu repàs d'un estudi sobre el català a l'empresa. Les dades, si ho recorden, mostraven un futur un pèl incert. Què vam sentir? Doncs vam sentir que els empresaris no consideren que usar el català sigui un inconvenient i que té avantatges d'imatge empresarial, per bé que sols un 25% volen augmentar l'ús del català en el futur i són minoria els que aposten per la formació lingüística i l'atenció al client al català. A continuació, va ser el torn de les intervencions de Josep Maria Canyelles, promotor de responsabilitat global, i d'Eduard Prats, director del campus ESIC Barcelona. Aquestes van ser algunes de les idees que van expressar. Cal incloure l'ús del català com un element de responsabilitat social en l'estratègia empresarial, malgrat les dificultats que això comporta, com demostra, entre altres coses, la inexistència d'aquest aspecte a l'índex Merco. El repte de la responsabilitat social és alhora una oportunitat i un risc, perquè algunes empreses es poden blindar a temes de llengua precisament dient que ja fan responsabilitat social en altres aspectes. El nostre país podria ser un lloc d'excel·lència en la gestió del multilingüisme a l'empresa, però el tema lingüístic encara és tabú en molts casos. Cal focalitzar en empreses líders que treballen en responsabilitat social perquè tractin amb normalitat el tema de la llengua. Pot ser convenient recórrer a les consultories i a les ONG per fer avançar la incorporació del tema lingüístic en la responsabilitat social empresarial. L'ús del català a l'empresa ha anat millorant en els últims anys i les noves tecnologies i les xarxes socials obren moltes possibilitats per apostar pel català a l'empresa, superen reticències i situen el català com un valor competitiu. Cal denunciar que no atendre el públic en català és una mala pràctica comercial. Cal fer un nou salt endavant en l'ús del català a l'empresa com a àmbit estratègic de socialització, igual com es va fer als anys 80 en l'educació. Bé, posteriorment, a la taula rodona, el català ven, conduïda per Francesc Domènech, hi va haver, afortunadament, unanimitat en el fet català, que el català venia o podia vendre o calia usar-lo per vendre. Els diferents convidats ens van exposar l'experiència de la seva empresa en aquest sentit. Luis Collado, director de Google Books i Google News Espanya i Portugal, ens va explicar que ja va tenir una experiència d'internet de petit a la plaça del seu poble, un internet que no té barreres lingüístiques per a les empreses. La seva, com a empresa global, opta pel català com una de les llengües més emprades a internet, entre la desena i la quinzena, ens va dir. També, però, ens va advertir d'un repte, que és que hi ha un desajustament entre els catalanoparlants que volen comunicar-se i comprar per internet en català i els continguts i els serveis que s'ofereixen en aquesta llengua, que són menors. A més, va afirmar que el millor argument per l'ús del català és que l'empresa, que el que vol és fer negoci, es pregunti en quina llengua
volen ser atesos els seus clients. D'altra banda, David Pou de Vila, director de comunicació del grup Bonpreu, ens va dir que el català ven, però sobretot ens va demanar discreció. Va fer èmfasi a la necessitat d'escoltar el consumidor i de seguir la lògica de mercat, que és apostar aquí pel català com ho farien per l'anglès a Londres, amb naturalitat. En paraules seves, usar el català en l'àmbit de comerç és molt rendible i pot ser un puntal perquè el negoci funcioni. Per la seva banda, Josep Bertran, coordinador de comunicació de Repsol, ens va explicar que la seva empresa volia vendre bon veïnatge i que el sentit comú els deia que el millor era fer un català per tenir una relació correcta i cordial amb la població de l'entorn. Finalment, Sandra Álvarez, la representant de Golden Line, també va secundar l'afirmació que el català venia. Aquesta empresa de telemàrqueting va optar pel català després de comprovar que els seus clients, empreses com Consum o Banc Sabadell, els demanaven que atenguessin en català els seus usuaris. Amb l'ajut del Consorci per la Normalització Lingüística, van impulsar accions formatives de voluntariat lingüístic i de planificació d'usos que van comportar beneficis, especialment en la motivació i el rendiment dels treballadors. L'última taula rodona d'ahir va oferir experiències d'empreses concessionàries. Judit Bataller, de Tram, ens comentà l'ús preferent de la llengua catalana al costat del castellà i l'anglès. Pere López, del grup Sagessa, explicà el desenvolupament del Pla de Normalització Lingüística a l'Hospital de Reus, que hi promou l'ús del català amb múltiples accions. Joan Riera, de Tento, afirmà que ofereixen els serveis en la llengua que els demana l'administració pública que els dona la concessió. I Alfred Roda, de Desma, feu 5 cèntims de les mesures formatives i dinamitzadores desenvolupades per augmentar l'ús del català al seu centre geriàtric. Aquest matí, Javier Grasset ha moderat la taula rodona sobre llengua, immigració i empresa als diferents territoris dels països catalans. Amb Balà Bailach Ferrer, professor de la Universitat de Perpinyà, Immaculada Cerdà, cap de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València, Marc Cortés, cap del Servei de Política Lingüística del Govern d'Andorra i Elvira Riera, subdirectora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. La situació, com bé sabem, és prou diversa als diferents territoris. A la Catalunya Nord hi ha una absència total de validesa jurídica i una lògica de resistència. Malgrat tot, però, amb actuacions de sensibilització, de presència pública del català i actuacions d'ensenyament. En definitiva, mancances immenses, però també immenses necessitats de col·laboració en política lingüística amb els altres territoris. I, malgrat tot, optimisme pel futur. Al País Valencià també se'ns ha tramès optimisme, malgrat la manca de suport de l'administració i també la manca de planificació global. Davant una immigració diversa, voluntat de tenir estratègies d'integració també diverses, amb un acolliment que comença pels infants i que respecte als adults té el repte d'adaptar materials i formació amb iniciatives reeixides com el voluntariat pel valencià des del món civil. En el món de l'empresa, on hi ha por al conflicte lingüístic, el repte és fer veure el valencià com un valor. En conclusió, un marc legal que permet més acció que la que es fa i un treball en xarxa enriquidor que a vegades és l'únic possible. I molta feina a fer. Andorra, on la transmissió intergeneracional està garantida, es respira encara més optimisme amb la constatació d'una tendència creixent en l'ús del català, malgrat alguns dèficits. A les empreses, el govern ofereix formació, ofereix assessorament gratuïts, impulsa voluntariat lingüístic i desenvolupa convenis amb un compromís per part de les empreses d'atenció en català. A més, fan inspecció i vigilància del compliment de la llei en retolació en català i ben aviat comprovaran també la disponibilitat lingüística en l'atenció oral. Hi ha a Catalunya una anàlisi que situa la regulació i el foment com els grans instruments de què es disposa. En la regulació destaquen l'aprovació de la llei d'acollida que estableix que el català
estableix el català com a llengua comuna, i el Codi de Consum, unes lleis que legitimen polítiques però que sempre són difícils de fer complir. En el Foment, la constant és facilitar l'ús del català amb eines i serveis com el Parla.cat, l'Optimot, voluntariat, la formació, i sensibilitzar, des de campanyes com la norma fins a l'encomana al català, sempre maldant contra l'abandonament del català en la interacció oral. I ara, més que mai, reptes d'eficiència i corresponsabilitat amb la necessitat de treballar amb els agents sectorials i de construir amb la societat civil, conscients de les dificultats en molts aspectes, però també, més que mai, amb experiència i voluntat de treball. Finalment, la sessió de pòsters que acabem de fer ha estat un aparador, creiem, de la bona feina que els serveis lingüístics duen a terme en els dos eixos del Congrés. Una bona part d'aquestes experiències aposten per la coordinació de diversos organismes i per la cooperació dels agents implicats. En l'àmbit de llengua i empresa van en aquesta línia pòsters com els convenis per millorar l'atenció en català als grans magatzems d'Andorra, del Servei de Política Lingüística del Govern andorrà, el voluntariat per la llengua als centres de treball del Centre de Normalització Lingüística de Reus o a l'autobús en català del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona i l'Ajuntament de Tarragona. En l'àmbit de llengua i immigració tenen aquesta filosofia experiències com els 20 contes comptats del Centre de Normalització Lingüística de Sabadell, el programa d'acolliment lingüístic del Consell de Mallorca, l'acolliment lingüístic universitari de la xarxa Vives d'Universitats, el comerç d'acull de la Confederació de Comerç de Catalunya o l'acolliment lingüístic al Camp de Tarragona de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Una altra de les conclusions que es pot extreure de la sessió de pòsters és la disponibilitat de recursos i de productes de qualitat per treballar en aquests àmbits. Així s'evidencia en pòsters com el cercador de recursos per l'acolliment de la Direcció General de Política Lingüística Catalana o amb d'altres que proposen recursos interessants per a l'aprenentatge lingüístic, com el mètode d'alfabetització en català per nouvinguts de CEFIR, el llegim en català d'una manera fàcil de Comissions Obreres o l'aplicabilitat del Parla.cat a les empreses. També convé ressaltar els pòsters sobre recursos per a l'avaluació sociolingüística, com les eines Índex Pla i Llengua Test Empresa, o per a la sensibilització, com l'Estén al català, el teu barri de tallers per la llengua, o les propostes de plataforma per la llengua amb els gags més divertits de la nostra llengua i la guia de bones pràctiques per a les empreses en relació amb l'ús del català. D'altres pòsters demostren que una bona via per promoure el català és a través d'altres valors, sense focalitzar únicament la llengua. És el cas de la proposta de voluntaris per la festa de l'Ajuntament de Reus, on s'arriba al català a través de la identitat local i la implicació a la ciutat, o del pòster de Comissions Obreres al català un dret de ciutadania on es recorre la via dels drets laborals i socials. Finalment, també val la pena esmentar bones pràctiques com l'experiència d'exhibició de cinema de l'Ajuntament d'Alcúdia o pòsters que reflecteixen estudis com la situació lingüística de comerços regentats per immigrants nats a l'estranger del Consorci per la Normalització Lingüística. Bé, fins aquí, doncs, la recapitulació. I com dèiem al començament, també volem proposar unes conclusions més genèriques, que són les següents i que són concretament 8. La primera és aquesta. La immigració ha estat històricament determinant en la nostra evolució demogràfica i pot ser assumida com un fet fundacional de la identitat nacional. En els processos migratoris i immigratoris, la llengua catalana ha actuat sempre com a element cohesionador per a la mobilitat social ascendent de la població immigrada. El valor simbòlic que donem a la nostra llengua és indissociable del fet migratori. En segon lloc, les actituds lingüístiques personals respecte de la població immigrant són determinants pel futur del català. En aquest sentit, la utilització del castellà amb els nouvinguts impossibilita la incorporació d'aquesta població a la llengua catalana. És urgent, doncs, que els catalanoparlants canviïn aquest hàbit lingüístic. En tercer lloc, des de les administracions cal aprofundir en les bones pràctiques de política lingüística basades en la corresponsabilitat, la coordinació i la cooperació amb els agents implicats. I sobretot cal continuar oferint els recursos necessaris
per atendre el repte sociolingüístic de la immigració. Quarta conclusió. L'empresa és un àmbit estratègic per a la llengua catalana, perquè constitueix un espai importantíssim de socialització de la població. És necessari que hi avanci de manera decidida l'ús del català. Les noves tecnologies poden facilitar que la gestió del multilingüisme tingui pocs costos afegits, fet que, sens dubte, beneficia la llengua catalana. Cinquena. La filosofia de la responsabilitat social s'erigeix com una bona oportunitat per fer més present el català al món empresarial. És imprescindible que les empreses assumeixin com a estratègia empresarial la responsabilitat social en matèria lingüística. Cal que els models de responsabilitat social corporativa impulsats des de consultories, ONGs i administracions incorporin el paradigma lingüístic. Sisena. Tal com ens van dir els mateixos representants del món empresarial, els principals arguments que ens poden servir de convèncer per convèncer les empreses de la importància d'incorporar el català en l'estratègia de negoci són la proximitat i el bon veïnatge amb l'entorn, la necessitat de preguntar-se en quines llengües volen ser atesos els clients i de donar-hi resposta, i l'evidència que usar el català sense complexos en el món del comerç és rendible i que l'aposta per la formació lingüística és percebuda també pel treballador com un salari emocional. Setena conclusió. La demanda institucional és un motor que ha comportat que moltes empreses incorporin el català en la seva estratègia de negoci en projectes ambiciosos i complexos. Constatem que hi ha moltes experiències que les mateixes empreses valoren com a molt positives i que caldria donar a conèixer en l'àmbit empresarial de la mà del mateix sector. I vuitena, la política lingüística dels diferents territoris de parla catalana és diversa. Com diversa és la situació sociolingüística, el suport de les respectives administracions i, en ocasions, el marc legal. Malgrat els diferents estadis, arreu es detecta un optimisme i un convenciment que la llengua catalana continuarà avançant en els eixos d'immigració i d'empresa. Bé, el Congrés està a punt d'acabar, no s'ha acabat, ens falta la lletra final de Josep Morgades, el dinar de cloenda i el lliurament dels Premis Convit. Però creiem que ja podem dir que hem acomplert l'objectiu que ens havíem plantejat de compartir experiències i inquietuds i de proposar eines i estratègies sobre els dos eixos escollits. Hem compartit i hem proposat. I, sobretot, hem redescobert un espai de trobada i d'intercanvi indispensable. Tant de bo d'aquí a 2 anys ens puguem tornar a trobar el tercer convit on sigui i per molts anys. Moltes gràcies, senyor de Bofarull. Ara la lletra final del convit, a càrrec del senyor Josep Morgades. Per paraules que són accions les vostres, al·locució als col·legues dels Serveis Territorials de Llengua. El reusenc Josep Morgades és catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, estudiós del noucentisme, editor de volums de l'obra d'Eugeni d'Ors, coautor amb Xavier Lamuela de Teoria de la Llengua Literària segons Fabra, autor de Llengua i Discriminació, codirector amb Jordi Castellanos de la revista Els Marges i traductor de Goethe, Kafka, Hess, Bernard, Panizza i Clavon. Senyor Morgades, quan vulgui. Bé, bon dia a tothom. Quan la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Reus, el meu poble, em va demanar de venir a adreçar-vos aquestes paraules finals, jo vaig acceptar sense vacil·lació, però alhora també amb una certa recança. Sense vacil·lació perquè tant vosaltres, els que sou a primera línia de foc de la llengua, com els qui, com és ara el meu cas, hem desenvolupat i desenvolupem tota la nostra tasca laboral a la universitat,
tots compartim objectius, són els mateixos, només que això, en diferents posicions. Per tant, sense vacil·lació vaig acceptar d'adreçar-vos aquestes paraules, però alhora també amb una certa recança, tot just per això mateix que us acabo de dir, perquè els que sou a primera línia de foc sou vosaltres, i doncs, en realitat, més aviat es cauria que, més sovint que no fem des de la universitat, fóssim els que hi treballem, els que us demanéssim a vosaltres, a algú de vosaltres, de venir a adreçar-nos a la universitat les vostres paraules, perquè, com ja vaig apuntar en el títol d'aquesta breu al·locució, per paraules que són accions, les vostres, les que treballeu a peu de trinxera, com qui diu, per la llengua, perquè sigui possible capgirar una tendència que afecta la llengua, la literatura, la cultura d'aquest país i que ja va apuntar fa més de gairebé 3 dècades el Joaquim Moles, quan deia que si la cultura catalana és un gran cap sense cos o amb un cos molt raquític. I això ho dic perquè, certament, des de la universitat de vegades hi ha el perill de perdre una mica el món de vista. Si fem un cop d'ull a la situació de la llengua només des de la universitat, doncs, caram, potser sí que estem molt bé. A veure, vull dir, mai no hi havia hagut tants d'estudis sobre llengua, sobre literatura, mai no hi havia hagut tantes d'edicions crítiques, mai no hi havia hagut tantes de traduccions, de publicacions sàvies, de tot allò que en principi doncs, ens dediquem a fer pròpiament des de la universitat. Tampoc no s'havia doncs, ensenyat mai en un nivell superior la llengua del país i doncs, aleshores si un es queda només amb aquesta percepció, això que us deia, pot acabar perdent el món de vista i no adonar-se que la llengua també és feta des de baix, des de tota la feinada immensa que realitzeu vosaltres i sense la qual certament pot haver-hi molt de cap, però el cos continua sent encara escarrancit. Aleshores, doncs, a veure, en aquests que sempre estan, que si mai no havíem tingut tantes d'això, publicacions, ni revistes, ni tanta de premsa, ni tants d'estudis, sempre se'ls pot respondre amb un cert sarcasme antifràstic que sí, que certament, que a hores d'ara disposem, per exemple, de molts més mitjans de comunicació de massa, ràdio, televisió, internet, etc., que no disposaven a l'època del rei en Jaume. Bé, aleshores però potser no cal doncs, remuntar-nos tan enrere per desmuntar segons quins plantejaments torredivoristes, potser només que per adonar-nos que avui dia no som ni en el millor moment de la llengua, de la cultura, però tampoc en el pitjor moment. Per relativitzar-ho això, doncs deixeu-me que jo em remunti no a les èpoques llunyanes del rei en Jaume, sinó tot just a fa només 100 anys. El capdavall és el període en què jo em vaig especialitzar ja fa temps, el període del tombant de segle, modernisme, noucentisme, etc etc. I en aquest sentit, doncs, a veure, com estava la situació fa 100 anys enrere? Perquè fa 100 anys enrere, certament, no hi havia, bé, tot això, que si tantes universitats i edicions i traduccions i estudis i vida cultural i activisme de vària mena, etc etc. Certament, això no hi era, però la pràctica totalitat de la població catalana arreu del domini lingüístic era, en la seva pràctica totalitat, absolutament catalanòfona. Però mirem-nos-ho també des de l'altra banda. Era catalanòfona, però certament, a veure, vull dir, l'oferta des de dalt, des del cap, era encara molt migrada. Fa tot just 100 anys encara es discutia que el català fos una llengua o simplement un dialecte. Fa 100 anys, encara, aquesta llengua, claríssimament, però
qüestionada encara en aquesta seva dimensió de llengua per molts, i no únicament de fora, sinó també molts d'aquí, pels quals doncs, era això simplement un dialecte, era una llengua fa tot just 100 anys que no disposava encara ni tan sols d'una normativa ortogràfica, que no arriba fins a l'any 13, no disposava ni d'un diccionari ortogràfic, que no arriba fins a l'any 1917, ni d'una gramàtica, que no arriba fins al 1918, ni d'un diccionari, que no arriba fins al 1932. Per tant, aleshores, en aquest sentit, doncs, hi havia una forta descompensació, un fort desajustament, com doncs, el que a hores d'ara pugui haver-hi, només que a l'inrevés. Ara que doncs, l'alta cultura està tan ben resolta, ara que el cap de la llengua, de la cultura, de la literatura d'aquest país és tan gros, ara certament és que la massa demogràfica d'arreu del domini lingüístic ja no és en la seva immensa majoria monoglota o unilingüe. Certament es parlen moltes llengües, bàsicament però se'n parla una, en especial una, més que no convindria, absolutament fagocitadora. Per tant, aleshores, doncs, relativitat de moments, de situacions, si hores d'ara, com ja s'ha dit també ja de fa prou temps, correm el risc de llatinització, per això hi ha tanta d'alta cultura i tanta d'universitat i tanta d'edició i tanta de traducció i tanta d'oferta culturalista, risc de llatinització, perquè pot ser que ens falli la base. Però és que també fa 100 anys enrere, doncs, aleshores, certament, el que hi havia, encara en la mancança doncs, de tota aquesta oferta cultural, de tota aquesta oferta d'ensenyament, 100 anys enrere hi havia un altre risc, que per sort es va aconseguir de superar, el risc de patuasització, el risc de degradació entre les capes més baixes de la societat, perquè al capdavall una llengua, com un país, és feta tant des de dalt com des de baix. Una llengua, un país, tant és feta des dels professionals que es dediquen a l'alta recerca a la universitat com des dels professionals, vosaltres, que es dediquen en el dia a dia a fer possible que els dubtes lingüístics elementals quedin resolts, que es dediquen a captar nous parlants per a la llengua, també entre, no cal dir, els nous immigrants. Són també vosaltres, sou els qui feu possible un aprenentatge continuat des de la llengua des de baix, no per respirar, fer-hi grandíssimes traduccions ni alta cultura, sinó tot just això, per mantenir la transmissió generacional de la llengua, per fer que aquesta llengua sigui veritablement una llengua d'acollida i sobretot una llengua en la qual no tan sols s'hi pugui viure, sinó que sigui possible ascendir-hi socialment en la mesura en què se'n tingui prou domini. I això bàsicament ho feu possible vosaltres, els que treballeu en aquests serveis lingüístics arreu del territori, d'aquest ampli territori que va de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó. Aleshores, doncs, de debò, tots són complementaris, tots compartim objectius i el que importa és activar més aquestes dinàmiques de la complementarietat respectiva, des de dalt i des de baix. I també, ja per començar a acabar aquesta breu al·locució, voldria, sempre a partir de la meva experiència, no sols com a docent universitari, sinó doncs, això, per la dimensió que doncs, un acaba tenint de vegades en el món aquest de l'activisme lingüístic, voldria també doncs, començar a acabar dient-vos que cal defugir falsos plantejaments que de vegades poden ser molt sincers, molt espontanis i poden tenir la seva explicació, la seva lògica, però que obeeixen sovint a visions deformades, a visions fraudulentes. Plantejaments del tipus de, a veure, vull dir, el futur del català. Home, tots ens ho hem plantejat i és bo que ens ho plantegem, però no hem de fer-ho mai en termes de profecia ni de futurologia. El demà no l'ha vist ningú. Ningú no sap què passarà d'aquí 4 dies, d'aquí X anys. Aquests debats sobre si la llengua desapareixerà o no desapareixerà, si serà substituïda o no serà substituïda, tenen molt de debò, de bizantinisme en la mesura que es deixen endur cap a
un plantejament fals. El que importa és l'avui, és el present, és l'ara, és el dia a dia. I això mateix que us dic, que el que importa és el present, és l'avui, és l'ara, és la vostra feina, és la nostra feina, a peu de trinxera, a peu de canó, des de la universitat, des dels arxius i de les biblioteques, això també aleshores té a veure amb un altre plantejament reductivista que és habitual de fer i que a mi especialment me repugna perquè deu ser de les preguntes que m'han fet més a mi i que possiblement també us fan a vosaltres. I és, escolti, vostè pel que fa a la situació de la llengua, de la cultura, del país en general, és optimista o és pessimista? Mirin, escolti, jo per començar procuro ser real en aquesta vida. Deixo a banda doncs els plantejaments aquests de tipus psicologista. Però si t'insisteixen tant que si doncs no, que si optimista, que si pessimista, que si l'ampolla mig plena, que si l'ampolla mig buida, totes aquestes històries, aleshores jo ja de fa temps que rebat uns tals plantejaments amb una citació que m'agrada fer d'un dels pensadors, dels molts pensadors doncs que he llegit i que m'han influït i que en el seu moment va renovar la tradició epistemològica epistemològica del marxisme, que és Antonio Gramsci, el qual Gramsci, allà cap als anys 20 i als anys 30, deia que posats, doncs, no, perquè amb ell també li feien preguntes en un semblant sentit, no? El dia que arribaria la gran revolució proletària, etc etc, si era optimista, si era pessimista, ell això ho va resoldre de la següent manera, dir, miri, escolti, vull dir, posats a acceptar aquest plantejament dicotòmic de si optimistes o pessimistes, el que importa és ser pessimistes en l'intel·lecte i optimistes en la voluntat. Pessimistes en l'intel·lecte perquè, evidentment, no duem palull ni combreguem rodes de molí ni ens deixem entabanar per segons quines veus de sirena o per segons quins apocalíptics. Per tant, poca broma. En aquest sentit és que, doncs, procurem ser pessimistes en l'intel·lecte. Però alhora també, per sobreposar-nos a una situació adversa, el que importa és ser optimistes en la voluntat. I això es tradueix simplement doncs, fent el que feu vosaltres, posant-hi cada dia el coll. Darrera reflexió. Aquesta reflexió és un vers de Carner, de Casila de Carner, del qual em vaig servir tot just per encapçalar una necrològica que vaig publicar del meu i segurament del molt de vosaltres, benvolgut, estimat, admirat, professor, col·lega i amic, que era en Joan Solà. I aquest vers de Carner fa simplement: res no viu altrament que combatut. Res no viu altrament que combatut. Bé, nosaltres vivim en la mesura que ens combaten. I en la mesura que ens combaten és que estem això absolutament disposats a continuar posant-hi cada dia el coll en aquest nostre objectiu, que és simplement el d'aconseguir que aquest país, com qualsevol altre país, funcioni a tota mena de nivells i d'àmbits prioritàriament en la seva llengua. I després, doncs, com més llengües millor, perquè també una de les coses que contribuirà a sobreposar-nos a la situació adversa és el poliglotisme portes en fora. Però dins de casa, monoglotisme, llengua absolutament preferent la d'aquest país i, doncs, aleshores, això, aquesta tranquil·litat de saber que vivim i encara en tenim per molt de temps en la mesura que ens combaten tan aferrissadament com fan. Res no viu altrament que combatut. Gràcies, col·legues, pel vostre combat. Moltíssimes gràcies, senyor Morgades. Per finalitzar i tancar les sessions d'aquest congrés, prendrà la paraula la senyora Empar Pont, tinenta d'alcalde i regidora de Política Lingüística i de Cultura de l'Ajuntament de Reus. Però abans volem recordar les persones que s'hi han inscrit que tot seguit tindrà lloc el dinar de cloenda i l'acte de lliurament dels Premis Convit 2011 al Centre d'Art de Cal Massó. Filòlegs, lingüistes i col·legues, estudiants de Filologia Catalana, especialment becaris i becàries de la URB a la Regidoria de Política Lingüística. Assumpta, Núria, Glòria, Lourdes, Janina, Cristina, Patrícia i fins a 24. Amics i companys del comitè organitzador del segon convit, Anton Ferret, Montse Nadal,
Mercè Romagosa, Noemí Ubach, Rosa Ibars, Helena Salinas, Josep Bages, Jordi de Bofarull, Anna Domingo, Esther Alberic, ben especialment Pilar Llaurador, Judit Rodríguez i Anna Saperes, i per suposat, Empar, regidora de Política Lingüística tots aquests anys. Gent que estimem la llengua catalana i que ens ho creiem. Moltes gràcies, a reveure i fins al tercer convit. Bé, bon dia. Jo, després de les paraules d'en Josep Murgades i de la Raquel, jo crec que ja no cal dir res més. A més, tots i totes tenim ganes de sortir a donar un tomet. Però és just i necessari, primer, felicitar-nos, jo diria tots plegats. Felicitar-vos a tots i a totes és que heu vingut, heu cregut en el segon convit i hem estat aquests dies aquí a Reus, total, fa 24 hores, però sembla que hagin passat molt més dies. Molt especialment volia agrair en nom de la ciutat als companys que han vingut de més lluny, ja ho vaig dir ahir i ho torno a repetir, els companys de Perpinyà, d'Andorra, de les Illes, de València, perquè realment heu fet un esforç. Hi ha el Jordi de Bofarull, al que jo volia agrair molt especialment a ell i a tot el seu grup de relators, perquè ells han estat aquí, seguts. Nosaltres hem sortit i hem entrat, però ells han estat capaços de fer aquestes bones conclusions que realment jo crec que en podem treure molt de profit. Per tant, moltes gràcies, molt especialment. I també al Josep Bages, que el tenim allà a l'ordinador, seguint el Twitter, perquè no només hem estat nosaltres, és més de 250 persones que hem compartit aquest meravellós teatre, sinó que en directe hem tingut una mitjana de 100 persones que ens han seguit. Ahir, d'entre les 12 i la 1, va ser quan vam tenir més seguidors. A més, del Twitter i del Facebook, que no han parat de fer-lo anar. Per tant, les noves tecnologies ens han posicionat al món, i això també és important. S'ha demostrat que els temes que hem triat valien la pena, perquè jo no ho repetiré perquè ja ho ha dit el Jordi, però realment les persones immigrants ens demanen un canvi d'actitud lingüística. Per tant, uns deures, segurament no per nosaltres que som aquí, però sí perquè nosaltres ho expliquem i ho demanem i ho diguem als catalanoparlants. Ho deia en Josep, hem de continuar lluitant i combatint i això és una feina nostra, de tots i cadascú, dels catalanoparlants. També l'empresa, i vam tindre exemples de molts bons empresaris que entenen que dins de la responsabilitat social i com un element de qualitat, com un servei més, utilitzar la llengua catalana és un valor afegit. Jo no res més, dir-vos que l'ambient ha sigut molt bo, que realment s'han trobat, diguéssim, molt a gust, que abans hem fet una foto i que jo us demanaria que aquesta foto sigui la reivindicació que tots i cadascun de nosaltres, els que som aquí, hem fet a títol individual. Perquè és veritat que al Congrés han participat moltes institucions i que això no estava previst, i com que no volem que ningú s'enfadi a nivell institucional, doncs diguéssim que la foto en la que posava que reivindicàvem TV3 al País Valencià ho hem fet cadascú de nosaltres a nivell individual i no em feu dir res més perquè si no us diria alguna cosa que no estaria bé per acabar el Congrés. Per acabar, només dir-vos que m'agradaria que aquesta complicitat que ha fluït entre tots nosaltres es converteixi en energia positiva, una energia necessària per continuar treballant, per continuar lluitant el dia a dia, és veritat, perquè només existeix l'avui. Perquè nosaltres volem, però, que aquesta llengua que hem heretat dels pares, dels avis, la puguem transmetre als nostres fills i a les nostres nets. Jo estic segura que així serà. Per tant, gràcies a tots. Tenim dos ciutats ja, Alcúdia de Ses Illes i Perpinyà, que ja fa 2 anys es van posicionar per poder organitzar el tercer convit. Això vol dir que el convit té molta llarga vida
I si us sembla bé, farem un petit comitè tècnic entre les ciutats de Girona i Reus, que han estat els que fins ara ho han treballat, i fins al setembre s'han demanat a les dues ciutats que presenten un preprojecte perquè a l'octubre doncs es pugui decidir quina ciutat ho farà, perquè amb la situació econòmica actual qualsevol ajuntament, si té dos exercicis econòmics, segurament se'n sortirà millor. Per tant, gràcies a tots i a totes. Jo diria que això ha anat molt bé i és que heu de marxar. Segur que es trobarem amb les xarxes, però també esperem trobar-nos d'aquí 2 anys a Perpinyà o a Alcúdia. I la resta continuem a Calbassó. Bon dia.